Femení i singulars. Aquest és el títol del llibre de la musicòloga Victòria Palma, dedicat a 12 dones que han ajudat a fer gran la història de la música. L'autora ha dedicat els últims 10 anys a estudiar la vida i el llegat musical de 300 dones, a les quals els dedica un programa radiofònic a l'emissora Catalunya Música. És el femení singulars, d'aquí el nom del llibre. Per a la seva edició, però, només n'ha escollit 12. Les he escollit amb elles doncs, perquè des del moment que les vaig conèixer, aquestes i d'altres també, és veritat, però aquestes em van atrapar a les seves vides. Sí que volia aprofundir en algunes quantes, entrar en la seva vida i explicar què van fer i què no varen poder fer, perquè quan s'explica la història de les dones s'ha d'explicar precisament què és el que varen poder construir, però què és el que no varen poder construir i per què. Que no podem fer-ho mentre ets lluny. T'estima tant i t'enyora tant. Francesca. Són dones que lluiten a contracorrent en un moment doncs, en què la societat no els hi posa fàcil. El denominador comú és la música, dones valentes, lluitadores, talentoses i dones que tiren endavant o que volen tirar endavant amb la carrera professional. Algunes ho aconsegueixen i les altres no. L'any 2011, l'Espai Femení Singulars li va fer guanyar el Premi de Bones Pràctiques de Comunicació No Sexista que atorga l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya. Ara caldrà veure quina és l'acceptació del llibre al que la Victòria li ha dedicat tant esforç. Si no creien en aquella dona, si la...